No puc explicar-ho, això. O sigui, he arribat a veure gent menjar del sobre del pernil dolç, així. Saps? Està bé, m'agrada molt el fuet, és una cosa que m'encanta. Jo aquest no, crec que això no ho faria, és quan m'equivoco. Jo crec que aquest sí, o sigui, el fuet i el negre m'estan funcionant. Això és una altra cosa. Si m'hagués de prendre xocolata segurament seria... Clarament sí, em funciona molt millor. Però a mi m'inquieta el carquinyoli. No he acabat de veure-ho clar amb res. Jo no en sé gens de vins, però quan un vi m'agrada sí que el aneu a buscar i repetir. Crec que a casa meva tenim bastant consciència i des de fa un temps cap aquí de la importància de consumir coses més pròximes. Fins i tot et diria ja no només pel país, sinó pel medi ambient. No diguis res de Patrick Raddenkeefe, que és un llibre, em diuen, meravellós sobre el conflicte a Irlanda del Nord. Que et diria el sushi. Tinc claríssim el meu lloc preferit de sushi, però no sé si el puc dir, perquè si no hi anirà tothom. Wakasa. L'última vegada vaig intentar fer ceviche a casa i encara tinc records de la llengua. Sí, amb ceba. Si algun dia convideu el Quim Monzó, no li pregunteu. Una vegada em va bloquejar Twitter per culpa d'això, perquè ell diu que la truita de patata és una cosa i la truita de patata amb ceba és un altre plat diferent. Calimocho. És probable, no ho sé. No tinc consciència, però alguna merda devia ser. Calimocho, lambrusco dolent. Pizza amb pinya? La pinya no està pensada per anar allà, claríssim. Sí, mira, hi ha una fruita que no l'aguanto sola, que és la pera. O sigui, no la puc suportar. Em mataria si me la donessis. En una altra època t'hagués dit Florència, ara més Nova York. New York, New York. Segurament seria Led Zeppelin. Segurament el que he escoltat més a la meva vida. La meva preferida de tots els temps, Breaking Bad. Oh, sí. El puto cubo de plástico que te pedí que compraras. Bola de drac, tota la saga. Per posar-la en català sense parar el Club Super 3, sinó aquestes merdes que hi posen. Per mi menjar, bàsicament, és un immens plaer. What the food!